el més important és centrar-nos en un primer repte que és molt, molt i molt difícil, com és el 3 de 10 amb Forra Manilles, i més tenint en compte que els Castellers de Vilafranca només l'han descarregat en una ocasió al llarg de la seva història, tot just un 30 d'agost d'aquesta mateixa temporada aquí a la plaça de la Vila. Per tant, estem a punt de viure un altre 3 de 10 dels Castellers de Vilafranca, que per cert, d'aquí a 15 dies celebrarem el primer 3 de 10 amb Forra Manilles carregat de la història. Va ser un 15 de novembre del 1998 en aquesta mateixa plaça, i també el dia 22 d'aquest mes de novembre celebrarem a Terrassa el 15è aniversari del primer 3 de 10 amb Forra Manilles descarregat de la història, el que van fer els Minyons de Terrassa en aquella gran actuació, no al Raval de Montserrat, sinó a la plaça Vella de Terrassa. Per tant, any de 15 aniversari d'aquest monstre del Castell de Déu, el castell més gran que mai s'ha descarregat. Recordeu que el castell més gran carregat és la Torre de Nou amb Folre, o la Torre de Nou sense Manilles, però el 3 de 10 continua sent el gran monstre, el gran castell descarregat en el món casteller. Recordeu, dos dels Minyons de Terrassa, els anys 98 i 2002, un dels Castellers de Vilafranca aquest any 2013. També els Minyons l'han carregat en tres ocasions, els Verds l'han carregat en set ocasions, i en una ocasió la Colla Vella dels Xiquets de Valls, una Colla Vella que, recordeu, el passat diumenge va arribar a intentar en fins a tres ocasions el 3 de 10 amb Forra Manilles a la Diada de Santa Úrsula. Era la primera vegada que una colla intentava en tres ocasions un mateix dia el Castell de Déu. Tot una passada poder muntar en tres ocasions un peu, un folre i unes manilles d'un Castell de Déu. Un gran esforç, sense premi, de la Colla Vella dels Xiquets de Valls. Comença a configurar-se la part més gran del folre, després de col·locar terços, uns terços ja esperant que pugi la primera part de les manilles, aquestes manilles amb l'home al darrere, amb les crosses, amb les primeres mans, les segones mans, també els vents, amb els laterals, aquí sí que pugen a laterals, un per cada costat de cada rengle, fins a completar aquest folre. De moment, aquest folre més, podríem dir, més estrellat, o sigui, amb les rengles molt més definides, tant el vent com al darrere de cada rengle, perquè les mans altes, tant primeres com vents, puguin tenir una mica més d'estabilitat. Col·loquen ja les crosses de les manilles, un gruix de crosses pràcticament femení, moltes noies en aquestes manilles dels Castellers de Vilafranca. Col·locaran ja el pis de quarts, important que el tinguin bé de mides, també molt important poder-ho tirar a la primera sense badar, sense que tothom pugui estar ja al seu lloc, està còmode. Primeres i vents agafant els quarts, diuen que està perfecte. Hem sentit l'Aleix Massana, un dels caps tècnics, un dels caps de pinyes dels Verds que pugen a aquesta construcció. Col·loquen ja els laterals d'aquest 3 de 10 als de Vilafranca. Ràpidament els quins que s'incorporaran, i a poc que tinguin una mica de fe i una mica de ganes, el tiraran amunt a la primera. Les manilles acaben d'agafar el lloc, el folre de moment sense fer grans rectificacions, el donen per bo a la primera, com deia. Intent vàlid de 3 de 10 Forra Manilles, les manilles encara no s'han aturat, el folre acabant de treballar, i de moment 600 col·locats. El Pere Mirall demana que pugin els setens, i a veure si les manilles aconsegueixen parar aquest pis de quarts, que de moment no està del tot còmode sobre les manilles buscant el lloc idoni sobre el folre. Baixen les escaletes, aquesta configuració de folre està patint molt les manilles, perquè sobretot a la rengla que queda d'esquena a l'Ajuntament està patint molt per no deixar-se anar, peus enrere, i el castell que té problemes d'encaix en el que és el folre i les manilles. A veure si aconsegueixen aturar-lo. De moment col·loquen dosos els Castellers de Vilafranca, dosos col·locats, l'aixecadora remuntant ja al pis dels setens. El castell de moment va bé, s'està aguantant. Atenció, que entraran ja la cassoleta, l'aixecadora, moment important, a veure si el van controlant. Remena molt el castell, cassoleta col·locada, atenció a l'enxaneta, atenció, atenció, 3 de 10, carregat els Castellers de Vilafranca, tranquil,
vinga, que va bé, a veure si el volen salvar, sortida d'Enxaneta, surt la Cassoleta, el van defensant a mort, el Forra i les Manilles, surt la Canalla, surten dosos, el podran descarregar, atenció als verds, lluita, lluita mort a nivell de Quins, com l'aguanten, Déu-n'hi-do, com s'aguanta, Déu-n'hi-do, quina passada, com l'han aguantat, el pis de quarts i quins, l'acaben de descarregar, sí senyor, l'acaben de descarregar, el segon de la colla, el segon descarregat en una temporada, Déu-n'hi-do els castellers de Vilafranca, que acaben de carregar i de descarregar el 3 de 10 amb Forre Manilles, molt, molt treballat, Déu-n'hi-do, un castell que potser altres anys hagués caigut, els verds han estat capaços de descarregar el segon 3 de 10 de la temporada, un fet històric, una colla que aconsegueix descarregar dos castells de 10 en un any, ja tenen dos com els Minyons de Terrassa, i atenció perquè ara sí que el somni del 4 de 10 és més a prop. Companys, una autèntica passada, quina lluita, quin tronc, quina confiança, com es nota que aquest tronc s'ho treballa molt, molt, molt aquest any, ha estat un 3 molt treballat, companys. Increïble. Jo no vaig veure en directe el de Sant Fèlix, el vaig veure des de molt lluny, però em va semblar que no patia gens. Això ha sigut un castellarro i una defensada genial. Increïble com han defensat aquest castell els castellers de Vilafranca. I és que pujava realment tocat, l'han sabut treballar molt bé per anar-lo a carregar i després s'ha transformat totalment. Una descarregada molt treballada, molt ben defensada, però una descarregada jo crec que més plàcida fins i tot que el moment de coronar. El moment de coronar hi havia seriosos problemes a l'encaix entre les manilles i el pis de quarts. Aquí veiem el moment en el que sortia la canalla d'aquest 3 de 10 amb Forre Manilles, el segon descarregat de la història dels castellers de Vilafranca, es diu ràpid. Una canalla fantàstica, una canalla que malgrat aquest moment abans de carregar-se, que es veien dificultats reals, ha tirat amunt sense cap vacil·lació i ha baixat rapidíssima, la qual cosa ha fet que la descarregada fos molt més segura que la carregada. En aquests moments hem vist la repetició del 3 de 10. Companys, vosaltres no el veieu com jo. La regla que anava d'esquena a l'Ajuntament, o la regla, diríem, que em mirava, que anava d'esquena a mi, a baix el Forre, les Manilles han patit moltíssim, molt. Hi ha hagut un moment, entrant dosos, que pensaven que el Forre s'anava cap enrere i que les Manilles se'n surarien. Ho han aturat, i ho he dit jo, ara amb dosos col·locats, si aconsegueixen aturar l'embolcall, té moltes possibilitats, han estat capaços de parar-lo, han falcat bé aquest Forre, han falcat bé les Manilles, i sobretot, deixeu-me destacar, quin gran pis de sisens, quin gran pis de sisens. Aquestes noies s'han guanyat el cel, com han defensat el 3 de 10,